Bé, vaig contactar amb en Xavier a través d'una amiga, que també està aquí, la Montse, i a l'explicar el que li havia passat vaig pensar que era molt interessant i de seguida es va oferir a compartir-ho. Llavors us faig una presentació tal com ell m'ha proposat, no? Avui ens acompanya en Xavier Montesinos, veí i jutge de pau de Rupit, i un profund amant de la naturalesa. Sempre m'emociono, no us preocupeu, ja ho superaré. Ja ho hem parlat. Profund amant de la naturalesa, de les nostres muntanyes i del cel que ens empara. En els darrers 6 anys, la vida ha dut en Xavier a creuar el llindar en 3 greus crisis de salut. En realitat, la malaltia no ha estat un trencament, sinó una metamorfosi. Un procés on el cos físic fa un pas enrere per obrir camí a un aprenentatge profund de l'ànima. Més enllà dels diagnòstics i de les seqüeles visibles, aquest trànsit ha estat per ell un despertar a la verdadera consciència del que anomenem vida. En Xavier no ve avui a parlar-nos del patiment del cos, sinó de la resurrecció de l'esperit. Ve a compartir el que significa haver estat a l'altre costat i tornar, per mirar ara el misteri del que anomenem vida i mort, amb una llum completament nova, una llum que neix de la pau retrobada. Ha fet l'esforç de venir des de Rupit, que li agraïm, amb la Montse, i després hi haurà un torn de preguntes, etc. Sí? Vinga, doncs endavant. Molt bé, doncs posem-hi paraules. Posem-hi paraules a cosa que és com molt difícil de trobar. El temps transitat de recuperació m'ha ajudat a poder fer aquesta recerca. 20 de juny de 2020. Després d'unes feines a casa, al jardí de casa, sento un dolor un dia de la setmana i aquell dolor remet al braç. Al cap de 3 dies em desperta a la nit el dolor i penso, visc sol primer, com que no tinc retorn amb aquest fet de salut, doncs dic, poder que demanis ajut. Llavors accedeixo a demanar ajut i tota una sèrie de coincidències allà en el poble, Rupit, això es pot fer perquè hi ha poca gent i ens coneixem tothom i llavors es va activar de seguida una emergència. Llit d'urgències. Entrada a la 1 del migdia, a la nit a les 8 del vespre, després d'estabilitzar-me de tots els microinfarts que havia anat tenint en el recorregut, doncs em porten un petit menjar i una mica d'aigua. I a la que poso el menjar a la boca, baixa la bola del menjar, era una croqueta, i l'estómac necessita energia per posar-se en marxa. I en aquell moment el meu cor es para. Pita la màquina, jo quedo en un estat que començo a sortir del cos i em veig tota la sala, em veig la gent reanimant el meu cos que s'ha quedat en allà i faig un camí cap a un espai de llum, un espai que sento que és com tornar a casa, un espai que no el puc racionalitzar perquè la raó ja no funciona en allà, és un tot, és una connexió amb un tot, en presència d'unes energies que m'acompanyen i em sostenen
i en allà rebo tota una sèrie d'indicacions, de missatges, d'informació, diríem, i amb aquesta informació veig que el cos salta del llit, el cos me'l veig encara, i no sé com fer, com per tornar a encabir-me en aquell cos. I al final acabo encaixant. Llavors veia com em feien les reanimacions, en la corporalitat, bé, no sé el temps que va passant, no sé però és com etern el moment viscut en aquell espai. Aquí, doncs, seria aquest impacte que no saps què t'ha passat. Allà veus que tothom ha corregut, et comencen a situar, et comencen a punxar, et fan de tot. Tu estàs entre fora i a dins, no acabes d'encaixar-te, i llavors aquí va ser quan et ceden, t'estabilitzen i llavors t'envien a la UCI. Llavors, a dins de la UCI et van mantenint fins que t'envien a Barcelona, tot això passa a Vic, per situar-nos, Rupit depèn és comarca d'Osona i per tant pertany a Vic, l'hospital que tens de servei. I en aquest lloc és on m'estabilitzen i m'envien a Barcelona per posar els estents corresponents, obrir el pas de les artèries que s'han tancat. Reculo ara a donar-vos la benvinguda, benvingudes i benvinguts, avui aquí, divendres, el dia de Venus, i manifestar que en aquests últims 6 anys no ha sigut només aquest esdeveniment de moriment, m'agrada dir moriment, perquè la mort la posem com a una persona, li posem un nom que li donem molta força també, no? I si tenim un naixement, doncs podem tenir un moriment. Llavors així faig així perquè sembla que arribem així i marxem així, no? Doncs aquest moriment he arribat a aquest llindar en 3 ocasions en 6 anys. La segona avinentesa arribo com puc en recuperació a final de l'any 21. I a final de l'any 21, amb la 5a onada de Covid, contrec el Covid. I llavors aquest Covid em torna a portar en una altra situació de les difícils de també transitar, no? Van ser 10 dies d'hospitalització prèvies a entrar. Va ser el dia 5, el fet del moriment seria el 2 del 2 del 2022. És que es dona aquesta xifra, no? El 2 del 2 del 2022, l'equip mèdic de la UCI comunica als meus fills que no transitaré d'aquella nit. O sigui, aquella nit ja em donaven per final, no? I llavors, si reculem, vaig ingressar el 5 de gener. Em van tenir 3 o 4 dies a planta i després ja em van baixar a la UCI. I a la UCI vaig fer 63 dies d'UCI. Amb tot aquest quadre, en aquests 63 dies, al mig està el moriment. Dir-vos que en el lloc on vaig estar, clar, coma induït, traqueotomia, sonda nasogàstrica, sonda de bufeta per poder orinar i totes les cures que em van fer. En aquesta ocasió, l'espai és un espai de consciència, en l'espai
en el temps aquest del Covid, l'experiència va ser estar en un espai de consciència on també rebia com presència en escenaris diferents i en aquests escenaris s'esdevenien fets que quedaven incorporats i tenia com una presència també i via directa com a rebre unes informacions que són les que em anaven donant pauta per jo poder transitar des del coma, podia transitar el pas per allà. La corporalitat a zero. Els sentits tots a zero. Però, malgrat això, jo rebia informació que em permetia poder transitar aquell espai. Després diré algunes de les coses que he fet al llarg de la meva vida perquè em van ajudar molt. Em van ajudar molt. I ara torno a sortir de la descripció del cas i agraeixo profundament a tots els serveis sanitaris que em van atendre, des del CAP fins a les urgències, fins a la UCI, fins a l'hospitalari, tothom fent la seva feina, la seva tasca diària, amb la seva professionalitat i vocació, doncs van permetre les seves accions que avui estigui aquí. Si no els haguessin donat, no seria aquí. Això és per reforçar que estem en una xarxa humana en aquesta societat i que aquesta xarxa d'humanitat cal que puguem preservar. Tornem al cas. La sortida de la UCI, després d'aquests 63 dies, van haver encara 15 dies més d'hospitalització, amb semicrítics i després hospital, i llavors em van portar a l'hospital de convalescència. En l'hospital de convalescència 2 mesos. Fins en aquests 2 mesos, el primer mes, sense valer-me per llevar, aquí havia aconseguit poder tenir la mobilitat de mans i de sentits, ja començaven a estar més desperts i llavors doncs aquí ja vaig poder començar a fer aquesta convalescència amb molta lentitud i fins que quan ja quedava un mes per sortir ja em vaig poder aguantar de peu dret. Vaig passar per cadira de rodes, per crosses, després ja a l'aguantar-me dret i finalment poder doncs albirar una sortida de l'hospital de convalescència perquè havia esgotat el temps màxim que podien tenir-me en l'hospital i llavors la sortida és com que et llencen amb un buit perquè clar, mentre estàs allà estàs pautat, estàs guiat, estàs assistit i la sortida jo tornava a casa amb la solitud. Per tant, era abordar de nou tota aquella realitat. Llavors, l'arribada a casa era com una segona convalescència. M'ho vaig agafar així i llavors ho tenia tot molt a mà perquè encara no podia desplaçar-me per la casa amb facilitat. Hi havia tot de tractaments, hi havia tractaments molt específics, tot el tema pulmonar, que va quedar tocat, i també em va deixar de record una leucèmia crònica limfocítica. O sigui que tot això està, vull dir, són aquestes seqüeles, però que no hi entrarem. Però tot això va ser el paquet del Covid. Ara he recuperat moltíssim en aquest últim any, moltíssim, tant com que ja m'han anat allargant a un any la visita de control, que per mi això ha sigut un èxit, això ha sigut com fer la pica d'estats. I ho dic amb honor a la casa que estem, no? Perquè jo he estat excursionista i he estat muntanyenc, i per tant ha sigut una de les
pedres fonamentals de la recuperació. Al haver fet muntanya, en els anys de joventut, ja havia transitat situacions crítiques i aquestes situacions crítiques ja havien deixat el seu registre i rastre a nivell de còrtex i per aquí ja havia estat la meva corporalitat situada en moments molt crítics i això va ser per on va circular la poca energia que tenia en aquells moments de coma profund. Aquesta situació no es dictamina com una experiència propera a la mort, però ara ja, després d'aquests anys, això ha anat evolucionant molt, ara ja s'accepta que hi haguem persones en la societat que haguem transitat això, que fins a aquells primers moments, aquells primers anys, no s'acceptava, i llavors quedava molta gent on he parlat i he exposat aquest testimoni vivencial, doncs a molta gent s'ha atrevit a dir doncs jo també ho he passat, això. A més, jo diria que això també ho passem al llarg de les nostres vides, amb els nostres recorreguts propis, que a vegades hem de deixar coses enrere, hem de canviar molt la manera i a vegades el deixar coses enrere també ens esqueixa i a l'esqueixar-nos també hem de passar un dol, no? Per tant, també són com moriments en vida, no? Això també en els fòrums que he participat, doncs, surt també això, no? I en aquesta situació, doncs, bueno, vaig anar refent, fins que arriba ara, ha fet un any el mes de febrer, vaig començar amb una pneumònia i això va derivar a una situació de postració que va acabar amb una sepsis, no per la pneumònia, sinó per una pedra que obstruïa i per tant ara ja em tocava reconèixer el sistema renal. Vull dir, parteixo la primera, el sistema respiratori, cardiocirculatori, amb el Covid el respiratori i després el renal. O sigui, clar, llavors jo em preguntava a les entitats superiors, si volem dir-li, els hi preguntava, dieu-me, per què em feu transitar això? Perquè això ha de tenir un sentit. Això no pot quedar així. I el sentit, doncs, és aquest que estem ara aquí, no? És el sentit de posar paraules en moments que són molt difícils, que quan els recordo em ve tot el record a nivell corporal i, evidentment, jo també em trenco. I això, doncs, la sepsis de la part renal el que va ser com ja sé on vaig, ja conec l'espai, doncs que sigui el que hagi de ser, no? Sempre la confiança amb el trànsit, si havia de ser el darrer, doncs era el darrer, perquè en el primer trànsit, amb el cor, com que ja vaig fer tot el camí de partença, ja sabia on estava l'aeroport, ja sabia quin era l'avió que havia d'agafar, ja sabia on em portava, vull dir, llavors doncs era com més fàcil, no? I va ser una parada cardiorrespiratòria al llit del quiròfan mentre m'estaven intervenint per salvar l'obstacle que m'havia provocat la sepsis, que ja estava al límit, la sepsis. Llavors em va costar sortir d'aquell punt, recuperar consciència novament, la consciència d'estar aquí desperts, després si voleu en parlem d'això, i el fet de tornar una altra vegada a l'hospital de convalescència, primer a l'hospital general, després a la convalescència, que ja em coneixia tothom, a l'hospital de convalescència, què fas aquí una altra vegada, tu? I llavors, doncs, això també va ajudar, perquè ja com que em coneixien, doncs també ja va anar molt més fàcil tot, no? I no va ser tan complicada la recuperació, i amb els 20 dies va estar resolt i ja vaig poder tornar a casa.
ja havia resolt la sepsis, la part d'infecció, i llavors doncs, ja només quedava l'extracció de la pedra que va obturar el pas de l'urèter. Bé, com sigui, doncs, aquí estaria les pinzellades dels tres moments. Diria que la llum i tornar a casa seria la vivència del primer. El segon va ser, doncs, sempre dic que era com la travessa més llarga, va ser la travessa més llarga, que passa que sempre estava acompanyat. Aquestes presències no em van deixar mai, no? Les presències aquestes, diguem-ne, espirituals o energies que vetllaven per un moment, i el tercer doncs, va ser el ja sé on soc. No? En tots hi havia una pau, sempre hi havia una pau, no hi havia mai angoixa, sempre era una pau molt gran en els tres. No? Per això que aquí estaria una mica doncs, aquests 6 anys d'existència que doncs, m'han costat doncs, el transitar tot aquest camí. En cada un d'ells s'han obert aspectes com habilitats que abans potser estaven en un estat latent, no diré que no hi fossin, però s'han acabat doncs, desvetllant. I llavors aquestes habilitats doncs, estan en veure doncs, a les persones, el que som tots, que som un teixit molt gran, i tenir aquesta visió més còsmica i d'unitat amb el tot, diria jo, perquè aquí està, la casa està amb fotografies precioses, i abans de venir aquí he volgut estar a l'estany, perquè per mi és important, molt important, quan vaig a un lloc, doncs, connectar-me a on està la font d'energia del lloc, no? I aquí és l'estany. I llavors, doncs, bueno, ha sigut molt bonic estar davant d'aquella planúria que m'ha portat a pensar que pot ser una metàfora, no?, el propi estany, no? Perquè no veiem d'on és la vida, que no veiem d'on ve, no veiem l'aigua, no veiem d'on ve, i aflora aquí, ens regala la seva presència a totes i tots, i llavors, doncs, com quan ha aflorat aquí, naixem, no?, en aquesta vida. Però aquest on anem és com retornar a la font, és com retornar en aquell espai, no? I per això el naixement i el moriment em ressonen molt. Clar, si dic el contrari de néixer, doncs seria morir. El contrari de morir seria néixer. Però mai el contrari de morir, de mort, és vida. Perquè la vida ho inclou tot, diria jo. La percepció és que la vida és molt més extensa, i que entrem en aquest moment i tenim aquesta realitat, però després quan marxem passem a una altra realitat, que és aquest tornar a casa, aquest tornar a casa que vaig sentir en el que la màquina va fer pi. El meu epitafi me'l vaig dir jo mateix, vaig dir fins aquí has arribat, Xavier. I ja està, no vaig poder fer res més perquè ja era sortir i ja no sabia, ja era fora, ja estava fora, no? La dificultat va ser tornar encabint allà. Bé, doncs, això seria l'exposició dels tres moments, i llavors ve dir-vos que el fet de tenir molt silenci en l'espai on he pogut fer tot això, el poder tenir l'actitud, que s'ha de tenir com una actitud, no?, de posar cada dia l'esforç que correspongués per poder arribar fins on arribés, sense anar més enllà. I si no es podia, doncs quietud.
Aquí també m'ha ajudat molt, si abans era el món de la muntanya, doncs amb tota aquesta etapa m'ha ajudat molt el haver fet, i llavors també el haver fet molta contemplació i meditació durant molts anys. Hem organitzat, haig estat en espais de silenci, que era l'associació que vam crear per poder expandir la consciència de la meditació i la contemplació. Llavors, doncs, això també, posar-te en acte meditatiu, que vol dir posar-te en respiració conscient, doncs això també em va ajudar molt en tots els moments. I el haver fet muntanya també, clar, la part física té un record, que encara que estigui totalment esprimatxat, amb la cura que tenen en els hospitals, tot l'equip de fisios, doncs llavors també això s'ha pogut anar reactivant. Això ha anat acompanyat de que amb tota la rehabilitació, que van ser 6 mesos de rehabilitació després del Covid, Covid, convalescència, estada a casa i rehabilitació després. Doncs tot això, en l'entorn de Rupit, també dir que aquí vinc a lo de l'estany, perquè té una vibració que la comparteix amb tots nosaltres i amb tots els éssers vius que hi ha aquí al voltant. Doncs jo tenia molta consciència de que si les cèl·lules de tots els animals i vegetació que hi han a Rupit bategant en tots els moments del llarg de l'any estaven creixent, també per ressonància, les meves cèl·lules també creixerien. Llavors, com que el que pensem i enfoquem ho corporalitzem, doncs aquí també m'ha ajudat això. Quan dic això, reconec que tant l'infart com el Covid, com la sepsis, ha sigut una cosa que jo mateix, amb la meva manera d'existir en aquell moment, no podia transitar d'una altra manera que no fos aquella. O sigui, fins a aquest punt arribo ara. Jo estic arribant ara recentment. Evidentment que faig una meditació cada matí i és on després llegint moltíssim, llegeixo molt, això m'ha anat molt bé. Ja havia fet una formació en pedagogia Waldorf, per tant, el món de l'antroposofia també m'ha ajudat en aquesta etapa posterior a les experiències. I l'altra cosa és el no temps, perquè quan vaig estar a la UCI, al final, al sortir de la UCI, la doctora que portava el cas em diu: Xavier, ja ens explicaràs com t'ho has fet, perquè no ho entenem. I jo li vaig dir que havia sortit del temps, que per mi només havia estat un dia. O sigui, clar, llavors et ve la reflexió posteriorment que estem en un temps lineal i que si som capaços de sortir de la linealitat i ho veiem de forma espiral al temps, doncs ja és una altra cosa, perquè és un únic moment. La nostra existència està en un únic moment, encara que la percepció sigui de linealitat i de l'estacionalitat, però que ara en aquests moments em dona tota aquesta mirada. Bé, si alguna llavor més que pugui aportar seria el fet aquest que ja ens hem dit abans, que era que ara s'accepta que existim en el ventall mèdic, o sigui, on aplica la medicina, que existim els retornats. Perquè, clar, la medicina està tota preparada fins al que marxa, no? Per la malaltia, o es guareix o se'n va.
o se'n va el pacient, però no que retorni un pacient. I llavors, doncs, la gent no sap què ha de fer, no sap què ha de fer. Ho dic perquè en aquestes tasques d'acompanyament, que si podeu incloure també els que han patit una experiència propera a la mort, doncs ho agrairan profundament. Perquè també ha sigut... Has ensenyat tu, això. Sí, estaré aquí. Ara és el que a mi em porta cap aquí. Em porta a verbalitzar-ho aquí, en públic, i a dir-ho perquè molta gent després ha sigut, si sabia això també ho he passat jo, però no he sapigut què fer, perquè et quedes durant molt de temps que no saps què fer. La teva manera de ser d'abans queda abans, no retorna. És molt difícil tornar a encaixar novament amb totes les dinàmiques que portaves abans, amb totes la xarxa humana que et rodejava, perquè com que no hi ha l'experiència en l'entorn, quedes com fora d'aquí, no? Llavors això és difícil, és molt difícil també. Amb algun psicòleg també que he parlat, diu, però t'ha acompanyat algú? Jo li he dit, m'he acompanyat jo mateix. I la gent que m'ha acompanyat, no? Perquè ha sigut de contrastar el que jo penso amb una altra persona, doncs em ve el retorn del que estic dient, si està fora de lloc o no. Ha sigut molt de temps aquesta boira que hi ha hagut, fins a poder trobar novament una recomposició de tots els cossos, no? Vull dir, d'aquesta corporalitat física amb l'ànima i amb l'esperit. I jo ho diria al revés. Cada dia em dic, soc una espurna d'esperit dins d'una ànima que està dins d'un cos i estic fent aquesta vida. O sigui, perquè realment és aquesta la percepció, no una altra. I això, per tant, doncs, sé que s'ha de col·locar tota la gent que hem tingut ECMs. Els doctors que l'han tingut ja han fet el seu llibre, ja han fet tota la seva tasca, per sort també, perquè això ha anat en paral·lel també en el temps que he transitat, doncs ha anat en paral·lel que també s'ha divulgat molt més, que hi ha gent que ja n'ha parlat, i gent que n'ha parlat també que l'existència ara estem en un moment de poder accedir a aquest coneixement ja. Llavors, doncs, això ens afavoreix, no? Per tant, poder cerquem el recés de sobirania que hi ha en els moments del moviment i de naixement també. Rescabalar-los, perquè també ens els han pres en el moment de néixer, no? Llavors, per tant, tornar aquí des de les cultures, mirades del món, des de les diferents maneres de pensar o les diferents creences que podem tenir cadascuna i cadascun de nosaltres, doncs amb aquest respecte d'obrir la mirada cap a aquesta mort que ens fa tanta por.